Avui parlem amb una activista per la República, ha exercit de portaveu de les consultes populars que van néixer a Arenys de Munt. Des d'aleshores ha continuat treballant per la independència, sobretot centrada en l'òptica internacional des de l'ISEC. I des de fa pocs dies ha estat nomenada portaveu de les eleccions primàries de Barcelona. Molt bon dia, Anna Arquer. Bon dia, Eric. Anna Arquer, ja ho donava per fet. Moltes gràcies d'acompanyar-nos aquí a la Televisió de la República. Un plaer, encantada. Creus que el proper alcalde o alcaldessa de Barcelona pot sortir de les primàries? Oh, i tant, de creure-ho, vull dir, és totalment obert. De fet, la dinàmica de les primàries també sorgeix una mica fent números, no? I fent una mica de donar-nos compte que si no hi ha majoria absoluta en unes eleccions com les de Barcelona, qui pot ser alcalde o alcaldessa és aquell que tingui majoria amb un vot, no? Que tingui un vot més, no? Per tant, evidentment, les primàries són una molt bona eina per a que amb aquesta situació excepcional que estem vivint en un país en el que estem decidint com materialitzar la independència, doncs féssim aquesta dinàmica per a que tots els partits s'hi sumessin per aconseguir aquest vot més. I, de fet, amb les primàries podríem estar elegint l'alcalde o l'alcaldessa de Barcelona. Però els altres partits, els partits polítics independentistes no s'hi han sumat. No. Creus que s'hi sumaran? Estan a temps? O ja és tard, no? Segurament. Bueno, el dia 23, divendres, demà, fem la presentació de les candidatures. Per tant, tenen unes hores, diguéssim. Tenen unes hores, ja no s'hi sumaran. És possible perquè, clar, a partir de que es presentin els candidats, com funcionarà això? El més votat serà alcalde, es farà la llista entre els més votats per ordre de vot, poden haver coalicions posteriors entre primàries i algun dels partits independentistes. Com està pensat? A veure, la dinàmica de les primàries té diferents concepcions. N'hi ha, depèn en quin país o en quin lloc, no? Hi ha aquelles primàries que guanya un i fa tota la llista, i hi ha de les altres que és que totes les llistes són en base a les votacions de les primàries. En el cas de Barcelona, el que es fa és que amb les primàries elegim candidat o candidata i elegim tota la llista, això és molt important, però és veritat que el que surti elegit com a candidat pot incorporar a 3 persones del seu equip per a que dins de les institucions hi hagi, diguéssim, una mateixa línia bon feeling o a vegades un equip amb el que treballes, no? I saps que hi ha sintonia i que hi ha un mateix horitzó en polítiques socials o com entens la ciutat i com entens el projecte. Per tant, podríem dir que és un mix, tot i que el que és important és que tota la llista pot ser votada, i que la gent que passa a segona volta només poden passar-hi si primer s'han sotmès, no? O han participat d'aquesta primera volta. Esteu contents de la participació? Oh, i tant. Els inscrits, ara que n'hi ha 30 i pico mil? Sí, a Barcelona al voltant de 23.000. Això és important quan fas l'equitativa, no? amb les mateixes dinàmiques amb altres propostes. Vull dir que, per exemple, Esquerra Republicana, en les seves primàries de partit, tancades, doncs tenien registrats en el seu cens 1.300 persones, o el PDeCAT, de la qual en va sortir la senyora Neus Munté, 1.485, no? Si compares els 1.500 de cada partit, sent generosos, amb els 23.000 que ja té Primàries Barcelona, doncs evidentment demostra que la gent estem decidint que volem canviar el com es fan les coses, la bunquerització dels partits. Una esmena a la totalitat a una cultura política que no està donant resposta a les exigències democràtiques que tenim la ciutadania d'aquest país. Doncs continuem per aquí. Per què estem decepcionats en els partits? No han estat a l'alçada aquests últims mesos? No. Però, de fet, potser, clar, tampoc parlaria tant dels partits
en si mateixos, perquè els partits, en definitiva, no deixen de ser la gent, no? S'entén, si són partits democràtics, diguéssim, el partit és la base, no? Són els militants, I el que ens veiem és que els militants estan votant o han votat en els congressos dels diferents partits independentistes unes qüestions molt claus, com és la unilateralitat, però que alhora aquestes cúpules, perquè ho podem dir cúpules, no? Quan no hi ha una osmosi, no? Entre bases i acció política dels partits, aquestes cúpules o aquests dirigents estan decidint per ells mateixos sense fer cas a aquestes directives que es plantegen des de les bases, no? I això i a part moltes altres dinàmiques, diguéssim, que fa que no hi hagi eines de fiscalització. Tu tens un 1 d'octubre amb un mandat que és clar, tu tens un 21 de desembre amb una majoria absoluta independentista al Parlament i un govern independentista, però els mandats que se n'extrauen d'aquestes votacions doncs no es fan efectius i a part sembla que hi hagi total impunitat, que els partits ho aguanten tot, perquè quan alguna gent es decideix anar a fer una reivindicació a les seus dels partits, perquè clar, no tens diputats com en altres països en els que tu votes el diputat i per tant una mica tu li vas a demanar explicacions a aquell diputat que potser no és 100% efectiu però et dona més garanties. En el nostre cas, amb la llista electoral, amb la llei electoral que tenim, els partits són com a búnquers, llavors vas a fer una exigència i els mateixos partits es posen les mans al cap i dir, no, però com veniu a les nostres seus a reclamar-nos res? No? Això no està bé. No, com que no està bé? El que no està bé és no obeir allò que tu, allò amb el que et presentes, el compromís electoral que tens abans que et votin i que un cop et cedim aquests vots, facis el que vulguis, no? És aquesta dinàmica que sembla com si els vots fossin de la seva propietat i no entenguessin que són gestors dels nostres vots. Estem preparats com a país per a aquesta autocrítica? Ho dic perquè durant molts mesos la pena ens ha pogut com a societat, no? La pena dels presos i la pena de l'exili, i segurament no ha permès fer aquest debat doncs, que ara deies, no? Jo no sé si dir-li si pena millor o pitjor, o més aviat desconcert, perquè en el sentit de que, evidentment, no és que et sàpiga greu, és que és totalment injust que aquesta gent estigui a la presó o estiguin a l'exili, no? Però les coses s'han d'analitzar pels seus fets i la veritat és que és un govern que el poble català se'ns va portar a fer una autodeterminació, a fer un referèndum amb el total convenciment, perquè així ho explicitaven de manera molt clara, que era un referèndum oficial i vinculant, i és per això que la gent, creient la paraula d'aquests polítics, hi vam posar tot, l'estómac, el cos, l'ànima, la raó, tot, per a que després es declarés la independència per suspendre i després es declarés novament la independència i la meitat decideixen marxar a Brussel·les i l'altra meitat decideixen marxar a Madrid a ser jutjats per l'Audiència Nacional d'un estat del qual t'acabes d'independitzar i el qual acabes d'apallissar a la gent que representes. Evidentment, és lògic que la gent es quedi en xoc, que no entengui què està passant, quan a part, recordem que des del 2010 parlàvem de les estructures d'estat, o millor dit, parlaven de les estructures d'estat, i se'ns deia que estava tot preparat, no? Per tant, i el que és curiós és que quan es demanen explicacions, si se'n donen, es fa amb l'actitud no sé, o la consciència de pensar que perquè expliques alguna cosa ja tot el que diguis estarà perdonat, no? Bueno, perdonat potser sí, no? Però que pel fet de que ho diguis ja això vol dir que no has d'assumir cap responsabilitat política per allò que estàs dient, que a vegades és molt gros, com dir que no hi havia res preparat i quan ho dius no se t'ocorreix acabar dient i per això dimiteixo.
o dir no fem la independència perquè ningú ens reconeix i després dir ningú ens reconeix perquè no ho vam demanar a ningú. I això vol dir que... O sigui, on és l'assumpció de la responsabilitat política que es tenen amb uns fets tan greus i tan transcendents com aquests, no? Per tant, és obvi que potser el que el país necessita és una regeneració perquè el país està preparat. No perquè n'hi ha 4 que ho vegin, sinó perquè el país està preparat. Perquè quan deies el país va caure com amb una pena, jo, de fet, també ho he viscut de manera molt diferent quan he vist o he acompanyat o coneixo, no tots, però vull dir el cas de que hi ha centenars de catalans amb noms i cognoms que van posar una denúncia a la policia estatal que ens va apallissar. Això es comença a conèixer més ara, gràcies a associacions com la d'afectats del 1 d'octubre, amb l'ISEC, que m'ha estat explicant-ho, però durant mesos aquesta gent ha estat totalment sols. Anaven al jutjat i si no ets polític ningú t'acompanyava, ni entitats grans, ni partits polítics, mitjans de comunicació, ningú. Per tant, sí que hi ha una actitud ofensiva, sí que la gent, som gent seriosa i sabem perfectament fer un pas endavant encara que ens pesi que hi hagi gent que estigui a la presó, no? O els milers de catalans que van signar també negre sobre blanc amb els seus cognoms en un moment com el que vivíem i vivim, per fer una querella en contra del jutge Llarena, que no és poca cosa, vull dir, en un moment en què tothom ens està dient demà pot ser tu, vigila, o diuen, sí, però a mi els meus drets me'ls han conculnat, me'ls han vulnerat, per tant, jo tinc molt clar la defensa dels meus drets, no? Per tant, jo veig un país dempeus, un país que no tira enrere i una gent molt preparada per tirar endavant de totes aquelles accions que ens mereixem com a col·lectiu. Sobre paternalisme en la política? Això és el que sembla, no? Quan ens van dir que no es defensava la independència perquè ens venien a fer mal. La gent es va quedar als col·legis sabent que venien a fer-nos mal. Sí, i a part va ser... Ens vam quedar tots allà, esperant-los. Exacte, i més quan hi havia hagut una campanya anterior al 1 d'octubre de por, no? Evidentment, tot el desplegament que feien les forces paramilitars i les policíaques aquí a Catalunya, amb aquella marxa per l'Avinguda de Tarragona amb formació quasi militar, no? Els vaixells dels piolins, les ametralladores fora de les impremtes, evidentment tot això és per fer aquesta sensació de por, perquè saben perfectament quina és la nostra psicologia social, que encara tenim una generació, gràcies a Déu, que està viva, però que ha patit molt de la repressió del franquisme, i es van pensar que fent-nos una mica de por pot ser el dia aquell, no? Si presentaven els policies amb els cascs i les porres i tal, aniríem a fora. A part també, els propis nostres, abans del 1 d'octubre, ens deien allò de la línia vermella i som gent de pau i tal. En part els ha funcionat perquè a partir dels cops de l'1 d'octubre o de l'amenaça que podia haver més violència, va ser la raó per la qual suposadament no es va implementar la república. Però es va funcionar amb els polítics. Amb els polítics, els qui això... No sabem si és perquè s'ho van creure o si és perquè els anava perfecte com a excusa per no fer la independència, perquè molts d'ells han estat dient que és que no es podia fer perquè no hi havia res preparat. I els que sí, que diuen que sí que estava preparat, imagina la situació, vull dir... La veritat és que aquí hi ha un concepte de respecte a la gent que també ha minvat i que cal que els polítics reconsiderin el poc respecte que s'està tenint a la gent. Però vaja, i per aquells que deien que sí que estava preparat, però no van fer la independència si estava preparat, és perquè, evidentment, el que els faltava és l'estructura d'estat real i més important de totes, que és tenir un govern, tenir uns polítics que des del convenciment que som poble i el coneixement dels drets col·lectius que tenim dret a exercir, el que fan és assumir la disposició d'unilateralitat, que és una prerrogativa que tenen tots els estats i que tots els estats utilitzen. I, evidentment, per a reconèixer l'estat has d'actuar com un estat. I, per tant, ens va faltar tenir polítics que es creguin que l'autodeterminació és legal, és legítima i és democràtica i, per tant, tirar endavant. I si hi ha un estat que és violent, bel·ligerant
i ve a fer-nos mal, doncs, evidentment, el que hem de fer és defensar-nos, defensar les institucions i defensar el mandat democràtic, perquè si no, plega i deixem-ho estar, perquè els estàs donant la solució, que sempre està amenaçant, perquè tu llavors diràs, no, per poc ens pegueu, ens anem. Això ja s'ha parlat molt, vull dir, evidentment és molt poc eficient i és molt poc intel·ligent. A nivell internacional, abans ja has fet un petit esment, però tu portes molts anys dedicant-te en el tema internacional. Creus que hi hauria hagut països que ens haguessin reconegut? Sí. Sí. Creus que es va treballar bé la relació internacional en conjunt? No. Val. No. Aquí la pregunta així no. Però bàsicament perquè, per una raó, no perquè els qui treballessin les relacions internacionals no ho féssim prou bé o no sàpiguen com fer-ho, sinó perquè des del nostre punt de vista i de l'anàlisi que podem fer del pre-1 d'octubre, que és, jo penso a vegades inclús més important que fer que el post-1 d'octubre, el que passa és que es treballava des d'un marc mental diferent a com s'ha de treballar si el que vols és materialitzar la independència. S'ha de treballar com el Margallo, per exemple, oferint canvis als estats a canvi de coses? No, això ja seria més tàctica, no? Però a nivell estratègic el que és evident és que si tu estàs a punt de fer una autodeterminació en la que estàs convençut o treballes perquè guanyi el sí, evidentment el que has de fer és, abans del referèndum, establir els paràmetres per dir, bueno, aquest referèndum el guanyarem i materialitzarem la independència. Així no es parlava abans del 1 d'octubre. Per això, vull dir, no és que treballessin bé o malament, és que no treballaven en el marc, en l'escenari de la independència. Es van quedar treballant el marc del dret a decidir i de la democràcia. Bueno, clar, però és que la independència és democràcia. Aquesta disjuntiva, això una cosa és democràcia, l'altra independència. No, és que la independència és democràtica, la independència a Catalunya, per donar justícia, evidentment. Per tant, jo el que penso és que hi havia molta gent en aquest govern que ens va portar a fer aquest referèndum d'autodeterminació, una mica perquè la pressió de la societat és el que marcava, també s'ha de dir. El resultat d'una declaració d'independència que s'havia de fer el 27 de novembre, era? O desembre? De les eleccions de Junts per si la CUP, no? Les eleccions del 2015, del 27 de setembre. Exacte, les del 27 de setembre, que s'havia de fer una declaració, no es feia, llavors, es va trobar l'opció d'un referèndum. Bueno, és que el 2015 recordem que havíem de fer la independència en 18 mesos. Sí, per això llavors es va trobar allò del referèndum. Clar, bueno, es va trobar. El tema del referèndum està allà perquè hi havia uns quants que no hem parat mai d'estar allà. Vull dir, i evidentment, i ara es demostra com era l'eina, com sempre hem explicat des de les consultes, per posar un mirall davant. I volia arribar-hi, a les consultes. Un mirall davant del propi nacionalisme català, que molt cantàvem que érem una nació, però semblava que li deies, bueno, doncs exercim com a nació. No només ho cantem, no? Un mirall davant de l'estat espanyol, per totes aquestes costures franquistes que gràcies a l'autodeterminació i quan els catalans estem en l'espai de la democràcia, els arrastrem a l'espai de la democràcia, es repetiven, i un mirall, evidentment, a una Unió Europea. Però una altra cosa és estar treballant amb la consciència del govern, com molts de govern, i vull dir, no és una cosa que diga jo nova, vull dir, ells mateixos s'ha explicat, en què el que es feia era un referèndum per arribar a negociar un més gran autogovern. Evidentment, si vas amb aquest marc mental, no estaràs parlant de la independència, estaràs parlant de defensar això, el dret a decidir, que és el que en molts casos passava abans del 1 d'octubre i que nosaltres no estàvem d'acord i que el que opinàvem és que el que s'havia de fer era... perquè és la manera en què tu demostres que vas convençut. Si tu abans del 1 d'octubre, quan et pregunten i què faràs davant de la violència, tu el que dius és que és una ratlla vermella per tu, els altres no entenen res, diuen, per tu pot ser una ratlla vermella, però si et venen els altres amb violència, què és el que tu faràs? No, és una ratlla vermella, nosaltres això no ho podem passar. És molt diferent que si dius, què passa si ens venen amb violència? Doncs defensarem les institucions. La trucada
acabada la reunió de l'actor internacional, evidentment és molt diferent. Quan tu dius que defensaràs les institucions, perquè, escolta'm, aquests catalans s'ho han cregut, per tant, preparem-nos, que si dius no, nosaltres aquesta línia no la passarem, evidentment, llavors la Unió Europea callaran, perquè saben perfectament que si el teu objectiu és un millor autogovern, el que faràs és negociar i tu no et posaràs al mig. Però això ens va passar també el 2014. El 2014, amb el 9 de novembre, que hi havia el Momentum amb Escòcia, que a tot arreu, mitjans de comunicació, a nivell polític, estàvem que Catalunya també feia un referèndum, perquè primer vam començar amb referèndum sí o sí, després va passar a consulta, després va passar a procés participatiu. Molta gent, molta no, però alguns ens han arribat a dir bé, menys mal que no vam donar un suport explícit i públic al dret a l'exercici, no al dret, perquè el dret el tenim, evidentment, com a poble, a l'exercici del dret a l'autodeterminació, perquè és el vostre president el que acaba d'acatar la sentència del Tribunal Constitucional espanyol que diu que el referèndum no és legal. Ens haguéssim quedat... Això t'ho han dit, persones. Sí. Clar, això va passar el 2014. Ens vam tenir que tornar a guanyar tota la credibilitat. I quan la tornem a guanyar, tornem amb un referèndum, aquesta vegada es fa, aquesta vegada veuen com el poble hi és, com el poble aguanta, com diuen, no senyors, això així no anirà, nosaltres votarem i guanyarem, declaren la independència i no es materialitza. Per tant, és obvi que hi ha un espai de gent, independentment, perquè això sempre s'ha de... És un moment en què la gent hem de ser... El nostre moviment és un moviment molt seriós, de gent, dones i homes, molt serios. I hem de ser exigents, encara que ens dolgui. No hem de confondre la lleialtat a unes persones a les quals els podem tenir molt apreci amb la lleialtat al país. I és dur, però és una exigència, és una responsabilitat que ens toca ara, com a societat, i entendre que la regeneració és necessària per tirar endavant la independència per materialitzar-la. I per això les primàries el que vol és atraure aquest talent que segurament havent de passar gent amb la seva vida muntada, no? Que no necessiten, però tenen una vocació política i de servei, i professionals disposats a treballar per això, aquesta qüestió col·lectiva, no? Com és la independència, però que no aniran a un partit a fer la pilota amb algú durant 5 anys perquè els donin algun càrrec, perquè no ho han fet gent tota la seva vida i perquè no. Per tant, les primàries el que fan és atraure el talent sense haver de passar per cap filtre de partit. Perquè les primàries, en realitat, el que té de bo, les primàries obertes, les de veritat, no les votacions internes dels partits, que hi ha un candidat o dos per dissimular, les de veritat, el que té de bo és que el que diu és, mira, ni a casa teva ni a casa meva. Vull dir, el que és una dinàmica, és com una carpa en el jardí on ens hi trobem tots. No hi ha una cúpula, és una dinàmica de la qual surt una llista. Per tant, posa la teva gent, que vingui la gent independent que vulgui, i es fa una llista en un moment com és d'excepcional el que estem vivint, no? Però, bé, els partits continuen amb la seva bunquerització. És una OPA als partits, doncs, les primàries? No, una OPA no, perquè és que jo no penso que els partits hagin de desaparèixer, i jo ho trobo molt bé, el meu avi d'Esquerra Republicana, i tota l'estimació i tot el respecte per aquest país, pels partits en si mateixos, o la quantitat d'amics que pugui tenir a Junts per Catalunya. Jo penso que els partits, evidentment, són útils en un país. Ara no inventarem com hem de ser un país, vull dir, les societats, per això són partits, perquè tens diferents ideologies i cadascú s'ha de poder emmirallar o ha de poder connectar amb un programa de polítiques socials que serà diferent d'un partit a un altre. Per tant, jo el tema dels partits no és que li veig el problema amb això, el que hi veig és que en aquest moment els nostres partits no estan donant les solucions adequades a les exigències i als mandats de la gent, i per tant, com que no tenim temps, vull dir, es fa una cosa externa com són unes primàries on puguem sumar tots per aconseguir aquestes alcaldies o el que faci falta per guanyar i implementar la independència a nivell nacional, per exemple, no? Com poden ajudar els ajuntaments després d'aquestes eleccions municipals a implementar la república? Hi ha alguns mínims que s'ha
no sé, criteris mínims que s'ha obligat a firmar, compromisos en els candidats? Hi ha alguna estratègia? Sí, hi ha un compromís, per exemple, a Barcelona hi ha un compromís, però que és un compromís molt de mínims, de fet, no crec que ningú s'hagi sentit obligat, sinó que tothom s'ha sentit bastant encantat de fer-ho, vull dir, del que es parla és de ser transparència, de tenir un compromís amb allò que expliques que vols fer, que després ho facis, no? Per aquesta cosa de la impunitat del compromís electoral, que un cop tots els vots no oblides, doncs no, i evidentment doncs que la gent és independentista i que estem evidentment a favor de l'exercici del mandat de l'autodeterminació, vull dir, no crec que sigui res de... Però no ens trobarem allò de, si ens voteu i guanyem, doncs anirem per la independència i després ara anem a eixamplar la base. No, perquè és que jo penso que som gent com a molt realista. Llavors entenem cada espai polític per lo que és. Un ajuntament ha de gestionar la ciutat. Una altra cosa és que aquesta gestió de la ciutat la faci gent que el que vol és la independència del seu país. Perquè, evidentment, això facilita que a l'hora que hi hagi els polítics que estan en l'espai nacional, que és des d'on s'ha d'implementar la república, doncs, evidentment, és important tenir gent governant les ciutats i les viles que estiguin en sintonia amb aquesta implementació de la independència, però la independència no es farà des dels municipis. O sigui, la idea no és entre els municipis... Bueno, bàsicament perquè cada context és el que és i cada època de la nostra contemporanietat... Sí, ara seria... No. Però és que a part no cal, és que per això hi ha un Parlament i un govern, hem d'encarar les coses. És com quan a vegades... I perdona, és com aquests dies, que tenim tantes reunions d'estratègies, perquè clar, el govern no ho farà, el Parlament no ho farà, ho hem de fer nosaltres. Però escolta'm una cosa, si tu tens clar que les dones i els homes que hi ha al Parlament i que hi ha al govern no faran la independència, el primer projecte no hauria de ser canviar aquests homes i aquestes dones que estan a les institucions per uns que sí concretin institucionalment aquesta estratègia social que tu tens, perquè si no el que ens trobarem és que podem fer moltes estratègies i tenir-ho tot preparat, que està molt bé i s'ha de fer, però portar a terme accions sabent o pensant o estar convençuts, com molta gent amb la que parlo, no? Que ho fan precisament perquè de les institucions no es farà la independència, s'ha de pensar que llavors et quedaràs amb unes accions que no tindran el suport institucional. I això internacionalment pot tenir unes conseqüències molt concretes. Per exemple, quan des de la gent s'ha organitzat aquestes diferents manifestacions i concentracions, com la famosa que va haver-hi davant del Parlament, que els Mossos es retiren les valles, la gent s'apropa, posen pegatines, i al dia següent surt el president de la Generalitat, l'honorable Quim Torra, en un vídeo en el que diu sisplau, us demano, no aneu per la violència no, rebutgeu la violència. Clar, des de fora, truquen i et diuen, escolta, què ha passat? Que el moviment és violent. Et vaig veure el teu president independentista parlant, dient-li a la gent que no facin violència. I vaig veure... No va haver-hi violència. Per tant, a veure, centrem-nos una mica. És com també fa poc, amb lo de la pintura groga, que també va sortir el president Torra dient nosaltres ens desmarquem perquè la violència... Però quina violència? Pitjor seria estar tancat a la presó per les teves idees. Exacte. Que posin pintura a la porta. Bueno, les amenaces que hi ha gent que rep. Per tant, és molt important entendre que si des internacionalment veuen que les institucions no estan en sintonia amb un moviment independentista com el català, que és pacífic i democràtic, el que pot ser és que llavors totes aquelles veus internacionals que fins ara el que no hem tingut és cap veu internacional de prestigi estan en contra de la independència, perquè evidentment no es pot. Hi ha una corretja de transmissió des del moviment popular i les institucions catalanes on tothom és independentista. Però clar, si això es trenca i les institucions ens donen l'esquena o no fan suport a les iniciatives socials, el que farem és poder acabar amb escenaris que es poden titllar d'insurgència quan no ho necessitem perquè les institucions les hem guanyat. Les institucions, amb els nostres vots, són dels independentistes. Per tant, abans
que no ens equivoquem amb això, anar en escenaris d'insurgència, perquè llavors el moviment acabarà com amb un fangar, amb un cert caos que internacionalment aprofitaran per poder dir el moviment independentista, violència, etc i ens anirà malament. Per tant, si hem de tenir una mobilització clara i un primer projecte, és que la gent que està tirant endavant aquestes estratègies perquè no confien en que les dones i homes que hi ha a les institucions facin la independència, el primer projecte és canviar els homes i dones que estan a les institucions. I un primer pas podrien ser les primàries de la Evidentment. ciutat de Barcelona, que podria ser un toc d'alerta És que no hi ha una altra polítics. és que no hi ha una altra manera, perquè els partits polítics es regeneren a si mateixos. No hi ha una altra manera de que els partits són com són, no? Perquè és difícil, no accepten... és molt difícil la dissidència dins del partit i que guanyin opcions alternatives i més. Per tant, la manera és des del talent que pot haver-hi fora dels partits amb iniciatives com les primàries, en què és la gent, és amb la gent, de la gent i per la gent, entre tots nosaltres. Escoltem el talent, la vàlua, és aigua i oli amb l'endogisme. No necessita de l'endogisme, no necessita filtres. La gent s'exposa, explica i la pròpia gent decideix. Siguis de partit o no siguis de partit, perquè hi ha gent amb vàlua dins dels partits, evidentment. Nosaltres no estem dient aquí no. El que passa és que des dels mateixos espais en què s'han estat treballant i que hem vist que tenen unes estratègies que no han donat un resultat exitoses, tenen els peus de fang i serà molt difícil que aquesta mateixa gent puguin fer palanca a una nova dimensió, un nou marc mental, perquè tots ho sabem que dins dels partits hi ha unes famílies, hi ha unes dinàmiques, hi ha uns pesos, hi ha uns... no? que venen de lluny i és molt difícil tenir marge per de repent canviar. O sigui, el que no has fet en un momentum com el 1 d'octubre, ho faràs... Potser ho faràs, però no des del mateix espai. Per això una nova dinàmica com les primàries, en què ajunta gent de diferents aspectes o independents, doncs és la manera que molts de nosaltres veiem per encarar aquesta materialització de la independència. Doncs esperem que així sigui. Moltes gràcies, Anarque, i molta sort. Gràcies a vosaltres i sort per tots, sí, exacte. Sí. Molt bé.